Bon dia, senyor Balda Ausell. Bon dia, senyores i senyors regidors ausells i presents. Avui, per segona vegada, intervenim l'associació sense ànim de lucre Cultivant la Tierra, Cultivar Estructura, conreant la terra com res el teu futur, al ple de l'Ajuntament de Palma. Som aquí per manifestar el nostre suport a la plataforma Crida en la seva proposta de retirada de la LOMCE i del seu engendre autonòmic TIL, Tratamiento Integral de Llengües. Como quiera que esta moción va sobre la educación y el trilingüismo, y aprovechando que la riera pasa por Palma, les manifestamos que estamos cansados, estamos muy cansados, además de muy indignados, por el exasperante desprecio del que somos objeto los parados que formamos la asociación por parte del equipo de gobierno de este ayuntamiento. In the plenary consistory of March 21, unanimously approved the cession of municipal land non-exploited or used for any purpose with water and accessible by foot, bike or bus, to which the unemployed could work then and gave that sufficiency out to tender as soon as possible. Tenint en compte que després de més de 3 mesos després d'haver-se'ns negat una cita amb el vostè senyor Balda Ausell i haver-nos desviat a una reunió amb la regidora de Benestar Social, la situació continua sent el més aviat possible. Sense bases de concurs i sense saber quins seran els terrenys cedits, és pel que intervenim per exigir que posin les piles a aquesta plèiade d'assessors nomenats a dit que només es dediquen a llepar les sandàlies y a cobrar para això uns estipendis indignes por exceso. La asociación no pretende obtener ninguna subvención pública, solo terrenos que tengan agua. Ganarás el pan con el sudor de tu frente, no con la caridad de las subvenciones ni de los panes podridos para tranquilizar las conciencias. Panes que, por cierto, no se repartieron entre las familias necesitadas. Plantamos cara a las mentiras y patrañas orquestadas desde la Regidoría de Bienestar Social, echando mierda sobre los voluntarios en vez de aceptar su error, y mintiendo torticeramente al negar haber recibido comunicación alguna tras habérsela mandado por 3 veces, viernes noche, lunes mediodía a requerimiento de la propia Regidoría mediante mail y lunes a través del registro municipal. As tourism increases related to the increase in employment and whether to overwork existing employees, knowing that the various components of the consistory have no problem to satisfy their hunger and are not included in its priorities to an employee to work and be provided to give them a fair dose of charity, including moldy bread, is what we say. Give up the land because the stomachs of the unemployed want to satisfy their hunger now. Deixin la comoditat dels seus seients i ja que són incapaços en cap de les seves mesures de crear ocupació, donin l'oportunitat als aturats de treballar per al seu autoabastiment, fent-ho en terrenys que, sent de l'Ajuntament, han estat pagats pel conjunt dels ciutadans i són, per tant, els autèntics propietaris i vostès només els gestors. Senyores, alumbren de una vez las bases del concurso. Take out the land of eternal rest i els aturats els faran florir.